voldria en primer lloc de tots, doncs, tenir un record, com ja hem fet en els plens anteriors en nom de la corporació, doncs, tenir un record per totes aquelles famílies que van perdre alguna persona durant aquestes últimes setmanes i mesos, i donat que moltes d'aquestes persones no s'han pogut acomiadar dels seus familiars, dels seus amics i coneguts, com a corporació estem preparant un acte de comiat per finals del mes d'agost, quan tinguem més detalls, ho vam estar explicant a la Junta de Portaveus i ho vam discutir entre nosaltres, doncs ho comunicarem a la població, però que ja sàpiguen des d'aquest moment, doncs, que estem preparant un acte de comiat per totes aquestes persones. Voldria transmetre un missatge de força en els malalts que queden, que s'acabin de recuperar. Una bona notícia que hem tingut aquesta setmana va ser que dilluns la darrera persona que teníem ingressada en l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, doncs, se li va donar l'alta. En aquest moment no tenim cap persona ingressada per la Covid-19. Això és una bona notícia, esperem mantenir-ho tant de temps com sigui possible.